Bé, doncs passem a l'última ponència d'aquest matí, que la farà el professor Salomó Marquès. És professor emèrit d'Història de l'Educació a la Universitat de Girona, ha estudiat l'escola durant la Segona República i el franquisme i l'exili dels mestres republicans i és autor, amb en Raimon Portell, dels Mestres de la República i de Mare de Déu, quina escola, els mestres contra Franco. I avui ens parlarà de l'espanyolització del món educatiu. Moltes gràcies. Abans de res voldria fer un aclariment. Calvo sí, però calvinista no. De totes maneres, miraré de ser tan fidel com pugui en els 25 minuts, per això porto la ponència escrita, per respecte a tots vostès, que espero que la capacitat de resistència i acabar-me a prendre durant el franquisme ens continuï durant força avui per resistir avui i demà. A mi m'han demanat que parli de l'espanyolització del món educatiu dels segles XVIII al segle XXI. En 25 minuts és fer un miracle. Aleshores, el que faré serà destacar el que a mi m'assembla en el camp de l'ensenyament primari obligatori, bàsicament, però no només, però bàsicament, els trets o els moments que són més àlgids en aquest intent d'espanyolització. Quan ho començava a preparar, em anava posant de mala sang i, per no acabar amb una llaga d'estómac, vaig decidir que parlaré d'aquests moments àlgids de voluntat d'espanyolització i entremig també aniré recordant els intents des de Catalunya de que aquesta espanyolització no es produís. Per tant, lligaré una certa voluntat, diguéssim, d'espanyolització molt clara i descarada, però també destacant i recordant aspectes que possiblement alguns de vostès en són testimonis directes. La voluntat unificadora del decret de nou, i ho faré en la mesura del possible també llegint alguns documents de l'època, no fos cas que diguessin que assumiu o que m'invento coses, no tant vostès sinó gent de fora. La voluntat unificadora del decret de nova planta també afectà el món escolar. Des de bon començament, la monarquia borbònica volgué unificar el territori peninsular des del punt de vista lingüístic, seguint la recomanació del Consejo de Castilla, Felip V, mandando al mismo tiempo vuestra excelencia que en todas las escuelas de primeras letras y de gramática no se permitan libros impresos en lengua catalana, escribir ni hablar en ella dentro de la escuela. La instrucción secreta de algunas cosas que deben tener presente los corregidores del Principado de Cataluña del febrer del 17, del 1717, recordaban los corregidores. Pondrá el mayor cuidado en introducir la lengua castellana a cuyo fin dará las providencias más templadas y disimuladas para que se consiga el efecto sin que se note el cuidado. Aquest és un text clàssic ja que tots vostès deuen conèixer. De totes maneres, aquesta voluntat d'espanyolitzar l'escola tardarà anys a ser una realitat. El català continuarà sent la llengua d'escolarització a l'ensenyament elemental, malgrat que la situació política afavoria la castellanització. El 1749, vol dir-hi reixar que les instruccions per l'ensenyança de Minyons manifestava que entre totes les llengües la que amb més perfecció deuen saber els Minyons és la llengua pròpia de sa pàtria. I afegir una mica més avall que quan els infants sàpiguen llegir convé donar-los llibres escrits en sa llengua que siguin polits i elegants. Va ser bàsicament el compliment de la Real Cèl·lula del 1768 la que aconseguí, jo diria, una generalització de la castellanització de l'escola. Finalmente, mando que las enseñanzas de primeras letras, latinidad y retórica se hagan en lengua castellana donde quiera que no se practique, cuidando de su cumplimiento las audiencias y justicias respectivas, recomendándose también por mi consejo a los diocesanos, universidades y superiores regulares para su observancia y diligencia en extender el idioma general de la nación para su mayor armonía y enlace recíproco. Un exemple d'aquesta voluntat la tenim a les escoles de gramàtica que hi havia a la Bisbal. A la Bisbal d'Empordà, en el convent, un frare ensenyava llatí i als alumnes els feia un dictat en català i ells el transcrivien al llatí. Del català passaven al llatí. I tot d'una, un dia, en el llibre de gramàtica que hi ha a l'arxiu, l'alumne, que es deia Fina, escriu el següent. El rei, nostre senyor, per tant, ja ha passat del català al llatí, passa del castellà al llatí. I el primer dictat que el frare els hi fa és el següent. El rei nuestro señor, cuya sagrada persona conserve 10 años y cumule de felicidades,
Considerando que los catalanes florecen ingenio, así para las especulaciones de Minerva como para las operaciones de Marte, dignóse mandar por su Real Decreto de 23 de junio del presente año 1768 que en todo el Principado de Cataluña se hable y enseñe la lengua española, para que instruidos en la frase española puedan los catalanes emplearse con mayor desembarazo al Real Servicio. Obedeciendo, pues, como es justo al Real Decreto, manda al maestro de la Bisbal a todos sus discípulos que en adelante hablen y repitan los libros en lengua castellana, previniendo que no mirará con indiferencia los defectos que en este asunto se contienen, pues no son dignos de compasión los que con todas sus potencias no cumplen la voluntad de nuestro amabilísimo monarca. Cal dir que aquesta voluntat en ensenyar la gramàtica i fer les pràctiques en castellà també s'anirà aplicant als ensenyaments bàsics, als ensenyaments elementals, tot i que mai, mai, mai s'aconseguirà del tot. I en trobarem exemples fins i tot durant el franquisme i n'esmentaré un al final. La Constitució de Cádiz del 1812 i el nou model d'estat-nació que al llarg del segle XIX s'anirà construint i imposarà una política uniformista que afectarà el camp del dret, de l'economia, de la llengua i també de l'educació. És la visió napoleònica. L'escola tenia, entre altres missions, la d'unificar la llengua i una determinada visió de l'Estat. La política educativa de l'Estat centralista i les accions repressives contribuiran a imposar a l'escola de Catalunya una llengua que no era la que parlaven els infants, en una societat rural. El camí per espanyolitzar el país passava necessàriament per l'escola. Tot i que aquesta voluntat, ens acaben de citar la gramàtica de Pau Ballot, és un exemple d'una certa voluntat, precisament al revés, de mantenir el català. Però la voluntat espanyolitzadora era clara. L'espanyolització de l'escola serà constant i obstinada, i ben entrat al segle XIX s'haurà generalitzat arreu del país. L'escola serà castellana i en castellà, i la vida dels infants fora de l'escola, a casa, al carrer, a l'església, serà en català. L'ensenyament es feia en castellà i els llibres escolars eren en castellà. No tots. Només hi haurà una excepció, el catecisme, que continuarà editant-se i ensenyant-se majoritàriament en català. De totes maneres, a Catalunya, en el món polític, ja es comencen a aixecar veus a favor de l'ensenyament en català. Per exemple, el missatge de la Lliga de Catalunya adreçat a la reina Maria Cristina a motiu de l'Exposició Universal de Barcelona de l'any 1888, que reivindicava que la llengua catalana sigui la llengua oficial de Catalunya per a totes les manifestacions d'aquest poble, que l'ensenyança a Catalunya sigui donada en llengua catalana. I en aquest clima d'espanyolització cal destacar la creació el 1898 per part de Flos i Calcat del Col·legi Sant Jordi, un col·legi amb voluntat de ser tot en català. Va durar poc, però el que és important és destacar aquesta voluntat de fer una escola, era una escola privada, tot en català, amb llibres en català. Seguint amb aquesta voluntat uniformitzadora de l'escola, el ministre Romarones, el 1902, a principis del segle XX, va arribar a l'extrem de prescriure que l'ensenyament del catecisme s'havia de fer llengua castellana. Evidentment, la reacció de l'episcopat català, així com la protesta de sectors socials, obligaren el ministre a fer-se enrere. La reivindicació de la normalització de l'escola en català en el camp del magisteri es produirà bàsicament i sobretot a partir de la Federació Nacional de Mestres de Catalunya que va ser creada el 1908. Mentre hi ha aquesta voluntat d'espanyolitzar, mestres públics de les escoles públiques es federen i comencen a exigir i a demanar doncs, precisament al revés, l'ensenyament en català. També cal destacar en aquest moment no només l'acció dels mestres, sinó l'obra educativa que farà durant tota aquesta època l'Associació Protectora de l'Ensenyança Catalana, la Protectora, com era coneguda popularment, per tal de catalanitzar l'escola. Aquesta entitat civil promourà publicacions, cursos de formació, ajudes materials i econòmiques a les escoles per a la catalanització de l'ensenyament. Una tasca del tot necessària que durarà des de finals del segle XIX, quan es va crear la Protectora, fins a la fi de la Guerra Civil. Hem de parlar d'una militància activa per part de la Protectora a favor del català. Pel que fa a la catalanització i renovació pedagògica, hem de destacar l'obra de la Mancomunitat, que bàsicament en el temps que va funcionar, la Mancomunitat va intentar crear una escola normal, una escola normal per formació de mestres, amb en Joan Bardina al frente,
i va reprendre les escoles d'estiu, unes escoles d'estiu que eren de formació permanent del professorat, i després va promoure cursos de català i càtedres de català a les escoles normals. Aquesta és una acció puntual que va arribar a tot Catalunya a partir de la Mancomunitat. Però ve Primo de Rivera, i no fa pas gaire, el company Casasses, que hi havia aquí, ens ha fet un tast de les barbaritats que es van fer durant la dictadura Primo de Rivera. L'espanyolització de l'escola va aconseguir moments àlgids durant la dictadura de Primo de Rivera. El dictador no escatimarà esforços per consolidar un estat centralista, unitari i uniformitzador. La llengua i la cultura catalana seran objectiu preferent de la dictadura, i la voluntat de descatalanitzar el país abraçarà tots els àmbits de la vida pública. Més d'una vegada, Primo de Rivera havia manifestat que el que convenia a Catalunya era espanyolitzar l'escola i acabar amb l'acció catalanitzadora que s'estava fent, tant a l'escola com a l'església. Serà durant la dictadura de Primo de Rivera que naixerà el concepte d'hispanidad com a fita político-educativa. L'escola com a element espanyolitzador serà un dels objectius prioritaris del dictador. Per tant, se suprimiran les escoles d'estiu, se suprimiran les càtedres de català que es havien incorporat a l'escola normal, se suprimiran els cursos de formació de llengua catalana, es tancaran les accions que feia la Diputació de Barcelona, l'acció que feia l'Ajuntament de Barcelona, van a sac. A sac, a tancar tot el que es feia des del punt de vista d'educació a l'escola. Una real ordre del 13 d'octubre del 1925 urgia els rectors de les universitats i els inspectors de primer i segon ensenyament perquè controlessin que no s'expliquessin doctrines contra la unitat de la pàtria. Els llibres de text havien de ser escrits obligatòriament en castellà i no podien contenir doctrines contràries a la unitat de la pàtria. Des del primer dia de la dictadura s'accentuarà l'ensenyament del castellà. Todos los maestros enseñarán intensa y pedagógicamente la lengua castellana desde el primer día que el niño entre a la escuela. Això recordava una circular de l'inspector de primer ensenyament de Girona. Aquesta circular va promoure que els gironins alguns es queixessin d'això i va provocar la resposta del governador de Girona dient que si no complien això els faria fora, els expulsarien del magisteri. L'any 26 encara surt un decret que diu que los maestros nacionales que proscriban, abandonen o entorpezcan la enseñanza en su escuela del idioma oficial en aquellas regiones en que se conserva otra lengua nativa serán sometidos a expediente, pudiendo serles impuesta la suspensión de empleo y sueldo de 1 a 3 meses. Amb l'arribada de la República aquesta situació es modifica una mica, canvia, bàsicament pels pactes de Sant Sebastià cal posar com a fita positiva el decret de bilingüisme a la República és del 14 d'abril, el 29 d'abril, és a dir, al cap de 15 dies, no tenen, com aquell que diu, ni temps de començar a governar, que ja publiquen el decret de bilingüisme a través del qual el català entra a l'escola. I entrarà d'una manera diferent de la d'ara, molt menys. Algunes escoles feien els matins en català, la classe a la tarda en castellà, d'altres feien dia sí, dia no, és igual. I el que m'interessa destacar és que el català entra a l'escola quan fins aquell moment havia estat bandejat. De totes maneres, la situació és millor, és una mica millor de la dictadura de Primo de Rivera, que tampoc costava gaire, però també cal destacar que la voluntat dels governants catalans no acaba d'aconseguir el que volien. L'Estatut, el projecte d'Estatut, demanava que Catalunya tingués les competències exclusives en ensenyament. Això, evidentment, no acaba així, sinó que l'Estatut que s'aprova, i que és el que serà vigent durant la República de Catalunya, diu el següent, que la Generalitat de Catalunya podrà crear, no haurà de, podrà crear escoles i centres d'ensenyament amb tots els graus i ordres que cregui oportuns, sempre d'acord amb el que disposa l'article 50 de la Constitució, que diu que l'Estat tindrà escoles a Catalunya, i amb els pressupostos que tingui la Generalitat. Per tant, d'aquella voluntat que volia el govern de Catalunya de tenir les competències exclusives amb ensenyament al país, es passarà, podrà crear i amb els seus diners, si vol. Evidentment, la Generalitat no farà això, farà una altra cosa, per mi, que em sembla que és millor, que és que crearà una escola normal pròpia en el marc d'assaig pedagògic, que triarà els millors mestres que hi puguin anar-hi,
però és una altra experiència. Però a mi el que m'interessa destacar és que fins i tot en un moment de república amb un primer ministre, amb un ministre d'instrucció pública que per primera vegada a la història d'aquest país era mestre, Marcel·lí Domingo, doncs ni en aquell moment es aconsegueix una escola plenament catalana i per tant una espanyolització indirecta continuava siguent-hi. Arribem al franquisme, amb l'ocupació de Catalunya pels rebels a la república s'inicia una llarga i dura dictadura. A los otros, a los del hecho diferencial, nuestra notificación de que han sido vencidos por la fuerza de las armas y que si no quieren ser hermanos de los otros españoles les impondremos la ley del vencedor, porque nosotros, los combatientes, al terminar la guerra en Cataluña, damos también por terminados y para siempre los hechos diferenciales. Això ho diu un tal Ricardo Alonso Vega, a Olot. Ja sabeu que quan s'arribava a les grans ciutats, el primer dia es feia una missa, un ofici, una desfilada, i després no sé si hi havia homilia, però aquí hi havia discurs polític segur. I és aquest el que va fer l'Alonso Vega, un germà d'en Camilo, doncs a Olot. Més clar l'aigua, eh? 30 anys més tard, el 1969, el ministre d'Informació i Turisme, Manuel Fraga, ens ho han llegit aquest dematí, anava dient el mateix, a Catalunya l'ocupamos el 1939 i estamos dispuestos a volverla a ocupar tantes veces como sea necesario y para ello estoy dispuesto a coger de nuevo el fusil. Al cap de 30 anys. Calia preparar els nous mestres per a la nova Espanya. Això serà amb un nou pla de formació de mestres. El pla de la república s'abandona i els mestres que entren, aquells nois i noies de 14 a 15 anys que entren a la normal al 39, se'ls prepararà. Però, esclar, i els que ja n'eren? I els que varen treure el títol durant la república, o noi? Aquests, què es fa? Se'ls agafa, se'ls crida i a les quatre capitals de província de Catalunya se'ls tanca durant 15 dies en el teatre, en el cas concret de Girona, doncs en el teatre municipal, i se'ls hi fa un rentat de cervell. Se'ls hi fa descaradament un rentat de cervell que ja havien experimentat a Pamplona el mes de juliol els rebels que ja havien guanyat a Pamplona. Amb tres grans blocs d'ensenyaments, uns de tema religiós, uns altres de tema polític-cívic, per exemple, el glorioso Movimiento Nacional de la Escuela, la família, su importància capital en la formació de la Nova Espanya, orígenes del movimiento y significación de la cruzada, la falange española tradicionalista y la escuela, héroes y figuras de nuestra cruzada. Això són temes de civisme. Després hi ha els temes educatius i formatius i finalment s'acaba amb 5 conferències abans de l'últim dia fer la visita a la catedral i fer un ofici per los caídos por Dios y por España. Aquestes 5 conferències són conferències, una de Sant Isidoro de Sevilla, una altra sobre Luis Vives, una altra sobre Sant Ignacio como santo, como patriota y como pedagogo, una d'en Cisneros, su obra y su ejemplo, i una altra del padre Manjón. El català queda bandejat, evidentment, de la vida pública i també ho serà de l'escola i el seu ús serà castigat. I l'inspector a Barcelona envia una circular que diu: habiendo llegado a conocimiento de esta inspección que algunos maestros no utilizan íntegramente el idioma nacional como vehículo educativo en sus escuelas, en junta de inspectores se acordó manifestar a todos los maestros nacionales y privados de la provincia que el idioma vehicular en la escuela es únicamente el castellano. En un país dividit entre vencedors i vençuts, els vencedors, els que donaven per acabada per a sempre los hechos diferenciales, començaran a espanyolitzar el món educatiu des del primer moment amb nous continguts, recuperant el model pedagògic d'escola tradicional i imposant una educació nacional catòlica. L'articulat de la primera llei franquista d'educació de l'any 45 afirmava que l'escola en nostra pàtria ha de ser essencialment espanyola i en aquest aspecte la llei s'inspirarà en el punt programàtic del moviment nacional per el que se supedita la funció docente a los intereses supremos de la pàtria. Les circulars i ordres ministerials de les autoritats franquistes insistien en l'espanyolització de l'escola. Veiem-ne només un exemple. Se acabó el desdén por nuestra historia. Terminó la agresión traidora a todo lo español. Nuestra infancia ha de querer a su patria ardorosa y entrañablemente. Y para ello es preciso conocerla en sus días de gloria para exaltarla y en sus páginas de sufrimiento para quererla con inefable cariño de hijos dispuestos en todo momento a repetir, como lo estamos demostrando, las grandes empresas civilizadoras de nuestra España imperial.
Una escuela donde no se aprende a amar España no tiene razón de existir, hay que suprimirla. Això són les idees globals, però després quines pràctiques es proposaven a l'escola? Doncs en circulars d'aquestes s'insinuava doncs, cantos populares i himnos patrióticos han de ser entonados por los niños en todas las sesiones de la escuela, biografías, lecturas de periódicos, comentarios de hechos actuales que lo merezcan por su importancia nacional, serán escogidos para su estudio, programa, escuela y maestro han de sentir España en todo momento. De totes maneres, els llibres de visites i inspecció també ens insisteixen el mateix. Els inspectors, quan visitaven l'escola, amb un llibre oficial que hi havia, hi deixaven un informe de la visita que havien fet al mestre. Són una peça, són una antologia dels anys 40 i 50. L'inspector en cap de Girona, en començar el curs 39-40, recordava a tots els mestres: no olvidemos que la Escuela Nacional que pide la Nueva España y exige las necesidades del momento es la netamente española basada en sus virtudes raciales. Que la dècada dels anys 50 l'inspector en cap de Girona encapçali la circular que envien els mestres amb un article intitulat «Jo vi el corazón de Franco» i ja està tot dit. Un exemple dels nous continguts. Un exemple d'aquests el trobem en el Catecismo Patriótico Español de Menéndez Reigada, que es publica l'any 39 i seguint el mateix model dels catecismes catòlics fa preguntes i respostes. ¿Cuándo comenzó a formarse en la historia el pueblo español? El pueblo español comenzó propiamente a formarse en la historia allá por los comienzos de la era cristiana. ¿Cuál es la tierra de España? La tierra de España es la mayor parte de la península ibérica colocada providencialmente por Dios en el centro del mundo. Sí, ara riguem. ¿Cuáles son los enemigos de España? El liberalismo, la democracia, el judaísmo, la masonería, el capitalismo, el marxismo y el separatismo. ¿Y qué es el separatismo? El separatismo es como un parásito que nace y crece cuando la nación se debilita. Això és del 39, però és clar, l'any 52, en una enciclopèdia escolar, es diu el següent. Mi patria es España. España es una tierra maravillosa y fecunda. España es la madre generosa de 20 naciones que hablan, rezan y viven como nosotros. Los españoles descubrieron y colonizaron América y muchas islas del Atlántico y del Pacífico. Los españoles dieron la vuelta al mundo por primera vez. Los españoles predicaron la fe en Cristo por las 5 partes del mundo. Un factor de castellanització, de totes maneres, també fou l'arribada a Catalunya d'altres mestres, que alguns venien depurats i castigats de diferents indrets d'Espanya. També favoriren l'espanyolització algunes congregacions religioses dedicades a l'ensenyament, no totes o no totes de la mateixa manera i amb la mateixa intensitat. No varen tenir la mateixa actitud els germans maristes o els germans de la doctrina cristiana procedents majoritàriament de territoris d'Espanya que els escolapis que tenien un bon planter de catalans. El mateix passava amb les congregacions religioses femenines. Les dominiques, les monges del Cor de Maria, eren majoritàriament del país, a diferència d'altres congregacions que es nodrien de noies de diferents territoris espanyols. Aquesta diferència de comportament es va fer evident sobretot a partir de la llei d'educació de l'any 70, quan es va obrir la porta a l'entrada del català a l'escola. Les monges catalanes, a pesar de ser monges, però s'hi varen incorporar des del primer moment. D'altres, en canvi, esperaren la publicació de la normativa d'ensenyament. Us poso algun exemple de resistència a aquesta voluntat d'espanyolització. Fa anys que Carme Serrallonga explicava en Josep Maria Espinàs en una entrevista a la televisió catalana que el mateix any 1939 varen crear a Barcelona l'escola Isabel de Villena per continuar l'esperit de l'escola republicana. Una escola, però és la voluntat ja en el mateix moment que Barcelona és ocupada que un sector comença a intentar a continuar mantenint l'esperit de l'escola republicana. I jo em pregunto, no és una actitud de resistència a l'espanyolització en aquells temps ensenyar a l'escola cançons com l'Hereu Riera, el Plou i fa sol o el General Bum Bum, o ensenyant als nens les dècimes ara pel dia de Nadal, dia a casa, en plena espanyolització dels anys 40 i 50, i en aquells pastorets que eren en castellà, en algun lloc eren en català, a Torelló eren en català i el dimoni parlava en castellà. Dit pels que feien els pastorets. Això ho he volgut comprovar expressament que no fos cas que em diguessin que somio.
De fet, en petites poblacions rurals el castellà no es va consolidar a l'escola amb la rapidesa que volien les autoritats franquistes. L'any 49, 10 anys després d'acabada la guerra, la inspectora deixa escrit en el llibre de visites d'inspecció de l'escola de Sant Miquel de Camp Major, avui al Pla de l'Estany: «Es difícil para esta inspección entenderse con las niñas que solo manejan con soltura el català». A mesura que la dictadura es consolidava, anava creixent l'oposició al franquisme, sobretot a partir de la dècada dels 60. L'any 63, l'Unió Cultural inicià la campanya per l'ús del català a l'escola. Més de 10.000 instàncies adreçades al vicepresident del govern demanaven l'ensenyament del català a tots els nivells. A finals de la mateixa dècada, el 69, el mateix Òmnium Cultural inicià la campanya Català a l'escola. La lluita a favor d'una escola en català i catalana s'anava consolidant. En aquesta època naixeran editorials catalanes que publicaran llibres destinats a l'escola, coincidint amb la creació d'escoles privades pedagògicament renovadores. Les editorials Teide, Casals, La Galera són algun exemple. Aquí cal fer referència també a la creació de Rosa Sensat, a la Fundació de Rosa Sensat, amb un llibre, Estels, comencem a llegir, d'Àngels Garriga, publicat el 67, que amb 16 anys va tenir més de 10 edicions. L'espanyolització de l'ensenyament no es limitava, però, als continguts dels llibres de text, a l'assignatura de la formació de l'espíritu nacional, al paper dels inspectors i a l'actuació d'alguns mestres franquistes. El 1966, el ministre d'Educació autoritza l'edició d'un llibre de text en el batxillerat, on es situava Lleida dins de l'anomenada Región del Valle de l'Ebro, fora de Catalunya. Es tractava de fer una nova divisió territorial d'Espanya en la que Lleida s'incorporava a l'Aragó. I des de Lleida, uns anys abans, se sentia ja aquesta referència. Uns anys abans, a la lliçó inicial del curs 62-63 a l'Instituto de Estudios Ilerdenses, el ponent Hernández Palmes, consejero de número de la institució, va pronunciar una conferència sobre l'Èrida entre Aragón i Catalunya en la geografia i en la història. I acabava la dissertació amb aquestes paraules: «A la vista de los antecedentes y fundamentos de toda orden anteriormente expuestos, es forzoso llegar a la conclusión de que l'Èrida no es catalana ni aragonesa. L'Èrida es l'Eridana, aunque legalmente haya sido incorporada a la región catalana, conclusión esta que mantenemos y reafirmamos solo desde un punto de vista erudito y evocador. L'Èrida y su región natural forman parte de esta comunidad de destino lo universal que es España, y por encima de nuestra idiosincrasia particular, los leridanos nos sentimos españoles y siempre seguiremos dando fe y testimonio de nuestra fidelidad y lealtad a los intereses supremos de la patria». Amb la mort al llit del general Franco el 20 de novembre del 75 i aplicant la llei d'educació de l'any 70, es comencen a publicar decrets sobre incorporació de les llengües natives i de les llengües vernàcules a l'ensenyament i es comencen a regular les llengües regionals. I això comença a entrar en els centres de preescolar i d'EGB. Els instituts de ciències de l'educació lligats a les universitats començaran a formar mestres de català amb títol oficial que no en tenien. I en aquest aspecte sí que cal fer una referència als mestres exiliats. Alguns dels mestres exiliats que varen marxar cap a fora per salvar la vida i que tenien el títol de català assignat en Pompeu Fabra, alguns quan tornen seran els primers professors dels seus companys de les escoles, perquè tenien títol, perquè en aquest país, evidentment, durant el franquisme, de títols de català no en donava absolutament ningú. El 1978 naixerà oficialment el reciclatge de català. Les portes a favor del català a l'escola s'anaven obrint de manera lenta. De totes formes, els recels continuaven. Només cal recordar les declaracions del president de govern, Adolfo Suárez, posant en dubte la capacitat del català com a llengua útil per la ciència. Durant els debats sobre la Constitució es va fer patent l'actitud espanyolista i anticatalana d'una majoria de parlamentaris dels dos grups polítics de l'UDC i del PSOE. Aprovada la Constitució es va anar per l'Estatut de Catalunya. El desembre del 79, després de passar pel sedàs del Congrés, va passar exactament el mateix que amb el de la República. Recordeu, l'Estatut de Catalunya, la proposta d'Estatut de Catalunya, el projecte aprovat pel Parlament, pel nostre Parlament, demanava que Catalunya tingués les competències exclusives en ensenyament. Això no va ser així i continua tenint les competències plenes, que no és el mateix. Iniciat el procés de transferència de les competències educatives a Catalunya, a partir del 1980,
El 1982 s'aprovarà el decret sobre l'ús de les dues llengües oficials en el sistema educatiu. L'any següent el Parlament aprovarà la llei de normalització lingüística, completada amb un conjunt de decrets que fixava la normalització lingüística en l'àmbit no universitari. Amb el pas dels anys i coincidint amb els canvis polítics s'aniran aprovant lleis orgàniques relacionades amb l'ensenyament, la LODE, la LOCSE, etc., que tot i els avenços en alguns aspectes no per això deixen de ser lleis espanyolistes. Amb la victòria electoral del Partit Popular el 1996 començarà la contrarreforma educativa. Només cal recordar que la inefable ministra d'Educació Esperança Aguirre el 1996, en el discurs fet a la Real Acadèmia de la Història, lamentava la progressiva desaparició dels continguts d'història en els plans d'estudis i afirmava: «Cada espanyol es heredero de un patrimonio cultural e histórico que nadie tiene derecho a arrebatarle». I tot seguit estampia directament contra els nacionalismes per afirmar el nacionalisme espanyol. Aquesta contrarreforma té la seva culminació, de moment, amb l'actitud del ministre Wert, que aquest mateix any 2013 ha manifestat que el que es tractava amb la nova llei aprovada per ells tots sols era d'espanyolitzar les criatures i els escolars catalans. Una contrarreforma i actuació política que no afecta només Catalunya, sinó les Illes i el País Valencià. Moltes gràcies. Moltes gràcies també a tu i també per la disciplina impressionant, eh? Impressionant. A mi no m'ha passat mai això, sempre he de, quan faig de banquer, no? Perquè això és com fer de, el Banc Central Europeu, que diu, vostè això fa això, no m'havia passat mai. La gent sempre es baralla per demanar més minuts, més minuts, i vosaltres, tots vosaltres, allò amb una, en fi, extraordinari. Per tant, hem arribat com està programat, 12:45, d'una, ens tornem a trobar a 16:00. Va.